Maybe this is forever, forever fades away. Maybe this is a rocket into space. I don't wanna be sad, I don't wanna break down. E o Andreu? Va, Andreu, vinga! Està maco, està maco. Això ara... Aquella també l'haguessin fet bé, a la Vall de Galba també l'haguessin fet, La deixem per la pròxima vegada. Tanto amb el riu, Sí, no posar la pell a l'aigua. Jo ja he tocat... Aigua? Jo he tocat pedra, jo aquí. Ah, pedra sí, pedra aquí, sí. Hòstia, que maco això, tu. La volta a l'Aude, això, o no? No, és la volta al llac d'Aude, això. Sí. Ara aquí hi ha la cabana, aquí a la dreta. Què, t'enfonses, Ah, el refugi. Sí. Anirem directes cap al llac, allà, No. No? És un rac.